Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Les festes del barri Buenos Aires han continuat avui diumenge. Al matí, una sardinada popular a la plaça Pompeu Fabra. Mig miler de persones han tastat els 150 quilos de sardines fetes a la brasa. Una trobada que posa en relleu les ganes de tornar a retrobar-se. De les vegades que hi ha hagut més gent a la plaça Pompeu Fabra, a la festa del barri de Buenos Aires, això és molt indicatiu. I és molt indicatiu precisament que la gent té ganes d'això, de retrobar-se després de 2 anys. Al migdia, els més petits han gaudit d'una festa de l'escuma i aigua que, dins del dia tan assolellat i amb les altes temperatures, han fet les delícies dels petits i no tan petits. La festa del barri Buenos Aires dona el tret de sortida a moltes setmanes de diversió i celebracions. Però des d'ara fins al finals de juliol, a pràcticament cada barri hi ha la festa. Amb la festa del Pas i la festa major com a eix principal. Sí, de fet, el Pas, i aquest any hi haurà el Pas i el que en diem el Pas canviant, no? És a dir, que la continuació del Pas, el Pas, com sabem, es fa al Pont del Diable, després farem la piscina d'estiu i lligarem el cap de setmana següent, que ja serà la festa major. Per tant, és un recorregut des de començaments de juliol fins a la Mare Déu d'Agost, que és quan hi ha la festa major, que tindrem cada cap de setmana activitats, amb musicals, amb festa. I a la tarda, xocolatada infantil acompanyada de l'animació infantil Pallassos, on les famílies han ballat i s'han divertit amb la música i les activitats programades. Una xocolatada que ha fet les delícies de tothom i ha convertit el final de festa en un moment molt dolç.